A l'Organització Mundial de la Salut el que mirem de fer és aconseguir pensar quins són la millor manera de tractar els pacients en països amb pocs recursos, tenint en compte molts factors, entre ells el fet de que els virus es van tornant resistents als fàrmacs i necessitem decidir quins són els tractaments millors que puguin ser més efectius tenint en compte aquesta resistència.